Els lladres de fil de coure s'atreveixen també amb les grans infraestructures. Els Mossos intenten trobar les persones que el cap de setmana passat es van endur 900 metres de fil de coure del tram internacional del tren d'alta velocitat entre Llers i Pont de Molins, a l'Alt Empordà. Per aquest motiu, la policia ha intensificat els controls a les carreteres i a les deixalleries de la zona, on podrien intentar vendre el producte. La tasca és difícil perquè un cop robat s'allunyen de la zona per vendre el coure. Jo diria, segur, que no el venen de cop i volta així tot el rull. El que fan és tallar-lo, trossejar-lo i vendre'l per diferents llocs. Això segur. I si l'agafen d'aquí, se l'emportaran a Barcelona. O si l'agafen a Olot, se l'emportaran a un altre lloc. Vull dir, és que no, és impossible. No poden vendre al mateix lloc això. A més del robatori, els lladres van fer malbé 1,2 quilòmetres del fil que abasteix la línia del tren. Van esperar que s'acabessin de fer proves de via amb trens francesos i que els operaris tallessin l'electricitat de la catenària. Per això, la policia sospita que coneixien al detall les operacions de manteniment que s'estaven fent a la via.